Sabies que a Cabrera de Mar hi ha un emplaçament que vigila tota la costa del Maresme? Queda't, perquè avui t'ho explico. En aquest cim de la serralada litoral, uns 400 metres per damunt del mar, en el terme de Cabrera de Mar, amb el límit d'Argentona, s'albira tota la costa i la plana del Maresme. I això la fa un autèntic i formidable punt de control. Vols saber on estic? Doncs queda't fins al final que t'ho explico. Però un moment, comencem pel principi, perquè aquí hi ha moltíssima història. I és que les restes humanes en aquest turó es remunten a l'època dels íbers, del segle VI al segle I abans de Crist. Amb una extensió d'unes 10 hectàrees hi trobem les restes d'un dels poblats ibèrics més importants, la capital laietana. Amb l'ocupació dels romans serien aquests qui establirien un fortí per controlar les costes i la comunicació amb l'interior. El castell data de l'any 1023, pertanyent a Ermessenda de Carcassona, viuda del comte de Barcelona Ramon Borrell i mare de Berenguer Ramon I, a qui li deixaria com a penyora. Els comtes de Barcelona mantindran la propietat fins al segle XIV, tenint-lo infeudat a diferents famílies com a senyors, cavallers i castlans. Entre els segles XII i XIII es va construir la torre d'homenatge, els magatzems i la capella. L'any 1313 apareix el primer document on se li anomena el castell Borriac, i és en un testament. Durant els anys s'hi van fer moltes ampliacions i modificacions, però la més important va ser al segle XV. L'any 1471 el castell passa a mans de Pere Joan Ferrer, qui es faria titular baró del Maresme. Cap al segle XVIII el castell va deixar d'utilitzar-se definitivament. Actualment pertany a l'Ajuntament de Cabrera de Mar i és declarat bé cultural d'interès local. El castell de Borriac.